La periodista i escriptora Pilar Rahola, reconeguda com a no creient, ha presentat a la Basílica Santa Maria del Mar la seva darrera publicació, que denuncia la tragèdia dels cristians perseguits. S.O.S. Cristians, així es titula el relat, que destapa aquesta persecució del segle XXI a través del testimoni colpidor d'aquells que ho pateixen. Jo li vull dir a la gent que pugui escoltar-me i que vulgui escoltar-me, estem davant d'un drama humà de primera categoria, que estem davant d'una autèntica tragèdia que ens afecta a tots els éssers humans. Es trepitja un dret fonamental, que és el dret de creença. Hi ha gent que pel dret de creença està en perill de mort, o està en la mort social, o en la mort legal, i en conseqüència això ens hauria d'afectar. Com hi pot haver tants milers de cristians, tants milions, patint un setge tan brutal i no veure'l? I per tant el llibre és això, és posar la lupa, és ensenyar les vergonyes al món, és a dir, ei, estan aquí, estan patint, estan morint, mirem-los. Josep Cuní va presentar el llibre destacant la força de la periodista, que tot i no ser creient, s'aferra i destapa amb amor el patiment d'aquestes comunitats amenaçades per la seva fe. Un llibre que esdevé un crit de denúncia des de l'empatia per aquests cristians. Gràcies per donar aquest testimoni. Joan Josep Omella va cloure la presentació agraint aquesta publicació, que vol construir un món millor. Va presentar el tàndem Cuní-Rahola com l'exemple per on s'ha de caminar. Una col·laboració entre creients i no creients des de la fe i la raó, per tal de fer reflexionar i vetllar per una societat de pau. I per damunt de les guerres, l'altre